són la Morgana i la primera peça, bueno, tocarem dues peces i la primera que tocarem és una sonata per viola i violoncel de Boccherini, que va ser un compositor de principis del classicisme. És el Liber Tango d'Astor Piazzolla, que és un compositor de principis de segle.
película a Shanti. Hasta luego, pues, agradezco. Y entra Daniel. Thank you.